Bon dia, delegat de festes. Benvingut a la UAB. Bé, però abans de parlar, has de pensar que a Ganàpies no ens prenen les coses tan a pit. I bé, quin missatge ens portes? Passió i festa. Insinues que vens des de tan lluny per ensenyar què és la festa i passió a Ganàpies? Heu de saber que les festes castelleres no són les millors festes universitàries. Perdona? Passió castellera i festes dia sí, dia també. Ei, anem a passejar per calmar els ànims. Si valoreu Ganàpies i no voleu que la colla desaparegui, escolteu atentament. Les festes castelleres han de canviar. Mireu festivals de música com el Rou, els Catarres, la música tecno... Però que prefereixes això a un bon bombo, tio? A més, Ganàpies, tenim una reputació a mantenir. La diada ja és aquí. Bojos, esteu bojos! T'atreveixes a venir aquí, amb aquesta actitud. Poses en dubte les nostres festes i ens amenaces de que desapareixerem si no seguim els teus passos. Ja ho tenim tot decidit. Això és una blasfèmia, una bogeria. Una bogeria?